perquè és un projecte imposat que no compta amb el suport ni dels experts ni de la comunitat educativa. Perquè ni tots els alumnes estan preparats per rebre una matèria en anglès, ni tots els docents estan capacitats per impartir-la. Perquè reduint un terç l'ensenyament en català, no es garanteix que tot l'alumnat l'aprengui en un entorn on domina el castellà. Perquè fa que es perdi el referent lingüístic que fins ara era el mestre, i això encara és més greu en els tutors d'infantil i primària. Perquè no té en compte els alumnes amb necessitats educatives especials. Perquè és un projecte improvisat i mancat de coherència pedagògica. Perquè l'educació dels alumnes està per davant de tot i amb ells no es fan experiments. Per tot això, que no entri el TIL. Tanquem la porta al TIL. Perquè amb el model lingüístic vigent fins avui, els nostres alumnes ja obtenien el mateix grau de competència en català i castellà. Perquè posant per davant la responsabilitat i la coherència pedagògica. Perquè no estan disposats a renunciar a un dret fonamental i universal com és el dret que tenim a ensenyar en la nostra llengua. Perquè sabem que aquesta és l'única manera de garantir la cohesió social. Per tot això, jo faré les classes en català. Jo continuo ensenyant en català. Exercim el nostre dret d'ensenyar en català i defensarem els companys que també ho facin. Per la qualitat de l'educació i per la cohesió social, no apliquis el TIL.